El 39è Critèrium del Berguedà, puntuable per al Campionat de Catalunya i la Copa de Catalunya d'Asfalt, es va disputar dissabte als típics trams de la Catalunya Central, amb una participació de més de 70 pilots inscrits. Amb la notable absència del pilot de Blanes, Jordi Zurita, els aspirants a assolir la victòria eren Membrado, Urriols, Domingo i Gaig. Enguany, com a novetat, l'escuderia gironella va afegir a l'itinerari, calcat de l'edició anterior, una superespecial al tram de la mítica pujada Gironella-Casserres. Josep Maria Membrado tornava a tenir com a copilot Josep Ramon Ribolleda, com ja va passar al Rally Guilleries. La jornada es va desenvolupar sota un sol intens que va permetre gaudir al públic i als participants d'una temperatura molt agradable. El rally es va inaugurar cap a 9:45 del matí, amb un bucle format pels trams de la Guàrdia i Prats-Olosts. Aquests dos trams eren de característiques diferents. A la primera de canvi, Albert Urriols s'estrenava en la prova berguedana, amb un escratx per davant de Josep Maria Membrado, sorprenent el pilot local. Membrado es va quedar a poc més d'un segon del biguetà. Climent Domingo, amb el seu Peugeot 206 S1600, realitzava el tercer millor crono a 9,6 segons de Membrado. Eduard Garcia, amb el tercer Mitsubishi Evo 10 a la prova, patia una virolla a la guàrdia per problemes mecànics i ja en els primers instants de la prova es va situar en la posició número 39. Al segon tram de la jornada, a Prats-Olost, Membrado i Urriols calcaven el mateix crono, seguits novament a la classificació per Domingo, que es quedava a 10,7. En la segona volta, pel trams matinals, Urriols aconseguia el seu segon escratx al nou pas per la guàrdia, superant el pilot de l'escuderia Gironella per només 0,2 segons. Tercer va ser Garcia, que va realitzar un bon temps i va poder recuperar instantàniament 26 posicions a la general, tot i els seus problemes inicials. Albert Urriols va sorprendre el seu etern rival al tram de casa, a Prats-Olost, guanyant-lo per tan sols 0,1 segons. Toni Gibert va patir problemes mecànics al seu Renault Clio Sport i va perdre més de 6 minuts respecte als primers classificats del tram, quedant-se sense opcions a estar als top 10 del rally. La superespecial preparada per aquesta edició del Critèrium del Berguedà va estar situada molt a prop de Gironella, en el tram on es disputa la mítica pujada a Gironella-Casserres, amb un recorregut de només 1,2 quilòmetres. Membrado va ficar la butxaca al primer pas de l'especial, amb un avantatge de 0,5 segons. Un cop arribat a l'equador de la prova, Urriols continuava líder per davant de Membrado a només 0,9 segons, seguits de Domingo a 47,3 segons. La llista d'abandonaments, arribat al migdia, va ser inaugurada per un Merino amb Peugeot 107 per sortida de carretera al tram Prats-Olost. També van abandonar Lluís Lleonard amb Peugeot 205 Rally i Marc Serrat, que pilotava un Renault Clio S16. El Critèrium Berguedà va acollir també la primera prova de la temporada del nou volant RAC. En total hi van prendre part 10 participants, dels quals només un va acabar abandonant. El dominador d'aquesta copa de promoció va ser Víctor Pérez Raluí. Al final del rally, Pérez va aconseguir la seva primera victòria al volant, amb un marge de 4,7 segons d'avantatge, encara que a falta de 3 trams va arribar a tenir gairebé 12 segons sobre Joan Carxat, segon en aquesta ocasió. Una petita sortida de carretera, al penúltim tram de la tarda, a la Costa dels Gats, va fer que es reduís l'avantatge acumulat durant tota la jornada entre Pérez i Carxat. El tercer esglaó del podi del volant se'l va adjudicar Joel Guerrero, que debutava en rallies i va finalitzar a poc més d'un minut dels seus companys. Un cop començada la segona secció del rally, Membrado assolia un nou escratx a l'especial, precedint en aquesta ocasió Gaig a 0,1 i Urriols a 0,3 segons. Al segon tram de la tarda, a Alpens, Urriols abandonava per problemes mecànics el seu Evo 10, deixant-lo sense la victòria que podria haver assolit per primera vegada a casa del seu màxim rival. Membrado, que s'anotava un nou escratx, aconseguint un còmode marge sobre Domingo ja a un minut. Amb l'abandonament del pilot de Vic, l'emoció centrava en la lluita entre Domingo i Gaig per la segona posició. Eduard Garcia en aquells moments ja es trobava en la 8a posició escratx, a falta de 3 trams per finalitzar la prova. També van abandonar en la primera secció de la tarda els ràpids pilots Josep Lluís Herrero amb Volkswagen Golf Kit Car i Jordi Alós amb Renault 5 Maxi, quart i sisè respectivament, en el moment de la retirada, amb dos també per avaria mecànica. Al primer pas de la Costa dels Gats, Membrado amb menys pressió i el rally pràcticament sentenciat,
Va realitzar un altre escratx seguit molt a prop de Domingo a 1,1 segons i Eduard García a 2,9. Amb els problemes mecànics petits en el primer equador de la prova visiblement resolts. Al penúltim tram del Critèrium, a Alpens, Membrado continuava signant el millor temps, aquest cop amb un avantatge de 9 segons sobre García. Tercers a la general continuava Domingo, que portava un avantatge acumulat d'11,9 segons sobre Gaig. A l'últim tram del rally, Membrado continuava amb el monòleg iniciat a primera hora de la tarda, marcant l'últim escratx possible, anotant-se'n 7 en total. Membrado sumava d'aquesta manera una nova victòria, 6 amb la d'enguany, al seu palmarès particular i de la prova, així com de nou el triomf de la Challenge BF Goodrich. Segon va ser Climent Domingo a poc més d'un minut. El tercer lloc del podi va ser per a Jordi Gaig i el seu BMW M3 a 13 segons del pilot de Cassà. Eduard García va aconseguir remuntar posicions i a l'últim tram va aconseguir pujar fins a la quarta posició de la general, superant per 4 dècimes el vencedor final de la categoria GT, Salvador Canals, que conduïa un Porsche GT3. No ho van fer tampoc gens malament els pilots que s'estrenaven al volant RAC, Joel Guerrero, tercer classificat, i Àlex Teixidor, quart classificat, que participaven per primera vegada en un rally. El primer és habitual en proves d'autocross i el segon prové dels circuits. Al Critèrium Guilleries van participar també els vehicles inscrits a la categoria Regularitat Esport. Amb un total de 25 inscrits, dos més que en el Guilleries, el podi va quedar format per Juan López en Ford Fiesta XR2, Víctor Sagi en Porsche 911S i Josep Cavani en Volkswagen Golf GTI 1.8. Quart va ser novament Miguel Ángel Rosselló i el seu Ford Escort MK1. Tres equips no van poder finalitzar la prova. Josep Gui amb Renault 5, Marcelí Martí amb Mini Cooper i Josep Maria Jumenteny amb un Peugeot 205 Maxi, tots ells per avaria mecànica. La propera cita del català de ral·lis tindrà lloc el mes vinent. Serà el Ral·li de Girona, que es disputarà a mitjans de juny.